Molts som els que naixerem en Albal i molts sou també els que heu vingut a viure al nostre poble buscant tradicions, vida tranquil·la, bon servici, seguretat, carrers nets, polítics pròxims, bones comunicacions, festes tradicionals, imposts baixos. Moltes d'aquestes coses les hem anat perdent estos últims anys. La gent d'Albal nos mereixem un alcalde que atenga els seus veïns durant els 4 anys de la legislatura, que conega la realitat dels seus carrers, que faça vida en el seu poble, que faça de l'Ajuntament un lloc obert i participatiu, que siga verdaderament la casa de tots i no només la dels polítics. Albal té que ser un poble jove, per això volem el millor per a ells. Els joves necessiten una biblioteca adaptada a les necessitats dels estudis actuals, en diverses sales per a treballar en grup, de lectura i sales d'estudi insonoritzat de forma adequada. El nostre poble conserva un tesor de la nostra terra valenciana, l'horta. Desgraciadament, els dos partits més grans, PSOE i PP, no han fet res per a defendre-la en Europa. Actualment, l'importació de les taronges sud-africanes està solapant-se en la campanya de la taronja valenciana. Des de l'Ajuntament se deuen fer campanyes de consum de productes agrícoles de proximitat. És necessari reactivar el Consell Local Agrari i dotar-lo de capacitat de decisió i pressupost. Igual que ens un dia m'opongui a la privatització de la neteja dels carrers, seré la persona que obligarà l'empresa concessionària a complir el contracte que té firmat en l'Ajuntament. Els albalencs nos mereixem tindre un poble net, asseat i en uns carrers en els que passejar en tranquil·litat. En Albal tenim un centre de salut que ja s'ha quedat xicotet. Vivim ací més de 7.000 persones en una previsió de creixement. El servici sobre la salut no pot anar darrere de les necessitats dels habitants del municipi. Hem de tindre un espai en capacitat suficient per a que els professionals sanitaris puguen atendre correctament els pacients. Hem d'aconseguir que la Conselleria de Sanitat ne faça uno nou. Gràcies a l'esforç econòmic de tots els albalencs, hem aconseguit cancel·lar tots els préstams que tenia l'Ajuntament. Per això, creguem que ha plegat el moment d'abaixar els imposts. Pense que el valor catastral de les nostres vivendes està sobrevalorat i se pot ajustar a la realitat, en el que se podria baixar la contribució i vinculat a d'ell altres imposts. A mi m'agradaria recuperar lo millor del poble en el que naixquí. Tots junts podem fer-ho possible.